I a Maó, el Club Marítim acaba la temporada sense haver administrat ni un sol amarrament, la seva major font d'ingressos, tot i que el juny el recurs per a la gestió dels amarraments del moll de Llevant es va resoldre a favor seu. Tres mesos després, l'actual gestora, Trap Sayates, continua sense deixar lliures els molls i sense fer entrega de les claus. Econòmicament ho he notat molt com a lògic. Hem passat un estiu, que és quan pots fer un pot de caixa, i hem passat tots estius sense tenir amarraments, i per tant, l'economia dels clubs s'ha ressentit molt. Són 160 amarraments per embarcacions d'entre 8 i 15 metres que Trap Sayates gestionava en precari fins al 2021, quan l'autoritat portuària va convocar el concurs que guanyà el Marítim de Maó. Els molls de Llevant havien de ser la seva font d'ingressos des del mes de juny, però no saben quan en podran disposar i l'autoritat portuària tampoc els informa de quan es farà efectiva la cessió. Bueno, esperar que l'autoritat portuària actuï més prest realment que tard i aquest prest sigui curt, i que puguem tenir altra vegada els amarres que no tenien que haver perdut mai, que històricament havien tingut. El club calcula que a causa d'aquesta situació ja ha deixat d'ingressar més de 100.000 euros i reconeix que ja té llista d'espera d'embarcacions. Mentrestant, Trap Sayates no abandona les instal·lacions, tot i l'ordre judicial que l'obliga a desallotjar-les. Després d'un llarg conflicte judicial, el juny, el tribunal va desestimar el seu darrer recurs.